30 pisos com aquest formen part del projecte Canvia't d'Habitatge, un pla dissenyat pel districte de Ciutat Vella per a veïns de la Barceloneta amb mobilitat reduïda. El programa s'adreça tant a llogaters com a propietaris de quarts de casa que han de complir un seguit de requisits. Hem de ser persones que viuen a la Barceloneta, han de ser persones més grans de 65 anys i o que poden tenir dificultats de mobilitat reduïda amb un grau de disminució reconegut i acreditat per l'organisme competent. Els veïns que vulguin accedir a algun d'aquests pisos que disposen d'ascensor i d'altres elements que els fan accessibles tenen un mes per presentar la seva sol·licitud. Es faran totes les valoracions de les sol·licituds preses i després, evidentment, com que això va per puntuació, en funció de les puntuacions que s'obtinguin, doncs es configurarà una llista i entraran els 30 primers que tinguin major puntuació. Aquests 30 habitatges de diferents mides i característiques formen part de la promoció pública construïda pel Patronat Municipal de l'Habitatge a la zona coneguda com a Rodalies Renfe, ubicada al carrer Doctor Aiguader número 1517.